Hola, avui us portem un vídeo molt especial. Sabem que molts de vosaltres ens mireu des dels Estats Units. Per això, en aquest vídeo entrevistem a seguidors i aprenents de català del vostre país. Com hem de començar, Anthony? Ara les vostres preguntes de Easy Català. Som-hi! Exacte, som-hi! Doncs com no podia ser d'una altra manera, la primera pregunta és per què estudieu català? Aquesta passió pel català va començar quan tenia 16 anys, perquè vaig acollir un noi de Cabrera de Mar i ell va trucar a la seva família per dir que havia arribat bé i tal, i es va posar a parlar català. I jo en aquesta època parlava castellà, però no sabia ni què era el català. Llavors, la primera cosa que va passar pel meu cap va ser haig de millorar el meu castellà perquè no he entès ni una sola paraula del que ha dit. En poques paraules, estudio el català perquè visc a Catalunya. Quan hi vaig arribar a Barcelona, jo només parlava castellà. No obstant, he trobat que ara que parlo i estudio català, doncs m'he pogut integrar molt més en la cultura catalana i de la meva ciutat, Barcelona. A l'estiu següent jo vaig anar allà per viure amb la seva família durant un mes. Van parlar castellà a casa per mi, per ajudar-me, però a l'hora de quedar amb els seus amics, tot català, i em sentia marginat, però això em va inspirar també que a l'hora d'entrar a la universitat vaig dir també vull aprendre català. Per mi va ser fàcil. Sentia als carrers a Catalunya, a Igualada, la ciutat on vivia, i sentia molt sovint el català i no entenia, però m'agradava el que sentia. M'explico. I vaig començar així, online, escoltant als carrers. Estudio català perquè vull quedar-me aquí en Barcelona i vull integrar-me amb la societat, a la cultura catalana. També treballo d'un despatx on català es parla tot el dia per tothom i, òbviament, vull entendre el que diuen. Vaig decidir aprendre català per les meves arrels i també per raons familiars. És dir, era un besavi català que va anar de Barcelona a Cuba ahir per anys aproximadament 1895. I fa aproximadament 30 anys vaig conèixer la branca catalana de la família. Fa uns anys des que vaig escoltar música en català que m'agradava i després d'una estona jo volia entendre les lletres i doncs al mòbil m'hi vaig agafar l'aplicació Duolingo per estudiar català. Però fa només any i mig o 2 anys que aprenc a català. Però tinc el plaer de comunicar-me quasi diari amb una cosina a Barcelona. Hola, Montse. Estudio el català perquè m'encanta. Fa molts anys que és una gran part de la meva vida. Vaig començar a aprendre el català perquè em vaig enamorar de la música en català. Jo vaig començar a estudiar català després d'haver visitat Catalunya, Barcelona, i aquí em vaig adonar que el català es parlava molt, que encara era una llengua molt viva, cosa que jo no sabia, i això, amb això jo vaig tornar a casa amb una gran curiositat per aprendre més no només del català, però també de la història de Catalunya. Sí, és una llengua molt maca, però no farà servir perquè no hi ha parlants als Estats Units. No sé, vaig decidir que vale la pena. La curiositat va guanyar i ara m'agrada molt. M'encanten les respostes del Joier i la Briana, que han arribat al català a través de la nostra música. És que és molt curiós. La següent pregunta és, quina és la teva paraula preferida? La meva paraula preferida en català és la paraula boig.
m'agraden molt les frases en català, com fer un petó, fer xup-xup, fer trampes. A mi m'agrada xarxa, perquè en anglès no tenim este so. Som-hi a Truites. Vaig veure un restaurant un dia que es diu Som-hi a Truites i vaig aprendre, després d'haver preguntat a tothom què significava. Xuxuejar. M'encanta com sona. I és una persona que s'il·lusiona fàcilment, però crec que ve de somia, que és com dream, somiar, i truites, que crec que és en castellà la tortilla de patates o la tortilla, crec. Així que... Per cert, aquest vídeo el patrocina la Fundació .cat. La Fundació .cat gestiona el domini .cat, que és el primer domini del món que representa una comunitat cultural a internet. Aquí a Catalunya la majoria d'empreses i institucions fan servir el domini .cat. Així, per exemple, si vols entrar al web de la Generalitat de Catalunya, has d'anar a gencat.cat. Aquests dies estan fent una promoció molt interessant, però us heu d'afanyar perquè s'acaba a final de mes. Per només 10,90 € l'any podeu contractar un correu electrònic .cat. Potser ja és hora de deixar de fer servir correus gratuïts. A més, ja deu saber que si una cosa és gratis, el producte ets tu. Protegeix la teva privacitat per menys d'1 € al mes. Ara que ho dic, faré un cop de cap per la meva família. I si veus el vídeo quan ja s'ha acabat la promoció, però necessites un correu o fer un web, no ho dubtis i tria .cat. Us deixem l'enllaç de la promoció a la caixa de descripció i al comentari fixat. A més, també podeu visitar el canal de YouTube de la Fundació. És una paraula molt senzilla, però molt important al nivell personal, familiar i també entre països. És simplement la pau. La meva paraula preferida en català és ambdues. És convidat perquè les persones convidades arriben amb la vida al lloc. La meva paraula preferida en el català és iaia, perquè és molt divertit parlar i també qui no estima la seva iaia. Tota la raó, la veritat és que jo m'estimo molt la meva iaia i les iaies de tot el món es fan estimar. La següent pregunta és: teniu alguna anècdota relacionada amb el català? Vaig pensar que la paraula hort en català era la paraula en castellà, que és orto, que és home, on surt la merda del teu cos. Fa unes setmanes que vaig trobar un home al parc, prop a la meva casa, i l'home em va dir que ve de Barcelona i el vaig preguntar: parles català? Llavors hi havia un home parlant a la meva feina i va dir aquesta paraula i vaig pensar: però què diu aquest home? I em va contestar sí, i vam tenir una petita conversa en català, i doncs a mi va ser la primera vegada per fer servir català en una situació viva. Vaig anar a Olot la setmana passada i vaig cometer l'error de preguntar a un tio si estava bé aparcar el meu cotxe d'aquesta carrer. I el tio em va respondre amb una explosió de paraules en català molt ràpid. Doncs potser va pensar, Mat, que eres català. Enhorabona, Enhorabona, tot i l'explosió. Següent pregunta. Què sorprendria un americà que vingués a Catalunya? O què et va sorprendre a tu? Una altra tradició catalana que a mi m'ha sorprès i em segueix sorprenent i em segueix fent por és l'obsessió que tenen els catalans amb el foc. Per exemple, amb els correfocs. Sí, els focs dels carrers durant els dies festius és prohibit i totalment prohibit en moltes ciutats dels Estats Units.
correfocs, que són com desfils de foc i de xispa i hi ha gent que va corrent a baix del foc. I això a mi em faria moltíssim por. No sé com els catalans ho fan, perquè també us dic que aquestes són coses que només podrien passar a un país amb sanitat pública. El sistema sanitari aquí és molt bé, de qualitat de cuida molt alt. Vaig anar a l'hospital i al final, quan vaig sortir, pensava on pago, però òbviament no passa aquí. Els castells i els castellers. Jo he ensenyat imatges d'això als meus amics i sempre flipen. Són persones que s'escalen ells mateixos i formen una torre o un castell feta per éssers humans, per persones. Veure els castellers en persona és una cosa magnífica. La tradició que més m'encanta d'allà és el dia de Sant Jordi. I també Sant Joan. Sant Joan m'encanta perquè molta festa, però Sant Jordi és un dia molt bonic. Em sorprèn que els Estats Units no tinguin un dia de literatura com a la Diada de Sant Jordi. Una versió de Sant Valentí, però 10 vegades millor, perquè es centra al llibre, la rosa i la tradició, en comptes d'un dia festiu capitalista. Per els horaris de les botigues, perquè als Estats Units les botigues estan obertes tot el dia, tots els dies, però aquí a Catalunya i a Barcelona, per exemple, les botigues solen tancar-se al migdia, normalment entre les 2 i les 4, i també els diumenges no hi ha gairebé cap botiga que estigui oberta. Pa amb tomàquet sempre m'hagi sorprès. Crec que és una combinació molt únic i em sembla molt sabrós. Encara tinc que provar-ho. Per mi l'horari d'allà és molt millor que l'horari d'aquí. Nosaltres sopem sobre les 5 o les 6. Llavors plego, sopo, i això bàsicament marca la meva nit. Després d'això ja em preparo per anar a dormir. Això no m'agrada. Allà és molt diferent. Vosaltres aprofiteu molt més la tarda. Llavors, si vols sopar aquí a Catalunya, doncs no sortis a les 7 de la tarda, perquè trobaràs un munt de restaurants que estan tancats i no tindràs gaire sort. Una sorpresa que s'hi trobaria és el català. Jo crec que molts americans van a Barcelona, a Catalunya, esperant que tot estigui en castellà i encara no saben que allà es parla català. Una cosa que no m'agrada d'allà és la burocràcia, perquè si tu has d'anar a una oficina oficial de l'Ajuntament, el que sigui, qualsevol tràmit triga 1.000 anys. 1.000 anys. Aquí és molt més ràpid. Vaig flipar quan vaig descobrir totes les tradicions de Catalunya per al Nadal. El dia que un amic d'un intercanvi lingüístic em va explicar això del cagatió, vaig pensar que estava bromejant. El cagatió, el caganer, la vostra obsessió amb la caca, sobretot al Nadal, que no entenc, però bueno. Són tradicions divertides i m'agraden, són maques, crec que als nens els agraden molt, però sí, són una mica rares. Sí vol advertir que durant la temporada nadalenca els catalans abusen d'un tronc indefens perquè el tronc els doni regals. La veritat que és horrible. Sort que et coneixem, Lluís, i ja sabem que no ho dius seriosament. La següent pregunta és, quines curiositats hem de saber dels Estats Units? Per exemple, a Queens, un barri o municipi, potser, de Nova York, hi ha moltes llengües que crec que és l'àrea amb més diversitat lingüística del món. Són molt dels esports entre universitats, les rivalitats entre les universitats, especialment les més grans, és algo molt important aquí
Jo, per exemple, vaig estudiar a la Universitat de Michigan i jo per la resta de la meva vida seré un fan dels seus esports, del futbol americà, del bàsquet, del béisbol, del que sigui. Jo sempre estic mirant els partits i és algo, no sé, que jo crec que a altres països no existeix. El preu al supermercat, per exemple, aquí, a Catalunya, a Europa, pots veure un preu, una pegatina al supermercat, €1, per exemple. Doncs als Estats Units posa el mateix preu, però quan vas a la caixa et pugen una mica el preu, com no sé si es diu l'impost, però diguem que heu de fixar-vos en això. Aquí no tenim sobretaula. Aquí, si tu vas a un restaurant, a un bar, has de deixar propina, si no ets molt mal educat. Ets bastant cabró si no deixes propina. Però si tu vas a un restaurant, els cambrers, la majoria del seu sou és propina. Llavors la idea és, tu menges, et xuten i el següent. Llavors, si tu vols passar com 2 hores de sobretaula, parlant, xerrant amb els amics, no pots. I això no m'agrada. No feu sobretaula i llavors quan quedeu per parlar? I fins aquí el vídeo d'avui. Vídeos com aquest ens fan molt feliços a tot l'equip d'Easy Catalan perquè ens adonem que ens heu ajudat a fer un vídeo i que la nostra feina us és útil. Moltes de les preguntes que els vam fer no han cabut al vídeo, per això durant les pròximes setmanes les anirem publicant a les xarxes socials. Seguiu-nos a Instagram, Facebook o Twitter per saber més coses sobre els entrevistats. Fins al pròxim vídeo. Adeu! Molt bé, com digui en Quim Esferrer, gent d'Easy Catalan, són molt bona gent. No tots els americans són estrelles de Hollywood. No tots, però es diu només uns de nosaltres americans.